Pau i no violència, igualtat de drets per refugiats o prou sang davant d'una situació que els provoca tristor. És el que ha demanat l'alumnat del Regina Carmeli pel Dia Escolar de la Pau i no violència que commemora la mort de Gandhi. Més d'1 milió de persones van arribar l'any 2015 a Europa. Gairebé 56.000 ho han fet en el que portem d'any. És per això que enguany s'ha dedicat especialment a les persones refugiades. Analitzant la situació internacional, creiem que era un tema molt al dia per treballar, el tema aquest dels refugiats, els conflictes, i per això amb la idea aquesta de sensibilitzar i de preparar els nostres alumnes per el que deia ara l'Arcadi, ha arribat el moment que s'hagin de mobilitzar, que siguin persones crítiques i amb aquesta capacitat. El dia oficial és el dia 30 de gener i el Regina Carmeli ha decidit celebrar-ho avui. Altres, com el Pau Casals, faran activitats dilluns, dia 1 de febrer. Al llarg del dia d'avui, l'escola ha volgut tractar el tema amb tots els cicles. Així doncs, s'han fet contes, dinàmiques de grup, un mural i xerrades amb experts com l'economista i activista Arcadi Oliveres, que els ha animat a mobilitzar-se. El problema és que no hi ha acció de la ciutadania. La ciutadania està endormiscada. Hi ha petits grups de protesta, hi ha acampades, hi ha accions, jornades, associacions com aquesta que em referia, el Stop Mare Mortum, etc. Però jo tinc l'impressió que hauríem d'estar tots aixecats. El que està fent Europa és un crim, i davant d'un crim ens hem d'aixecar. La jornada ha conclòs a la tarda amb la tradicional enlairada d'un globus per la pau.